perquè l'alcalde de Llavaneres i un regidor un dia van venir a casa i em van dir, escolta, veiem que tu tens molt d'interès i molta afició per l'art contemporani i tens coneixements, escolta, per què no fem un museu aquí a Llavaneres? I jo els vaig dir, home, si es tracta de fer un museu allò local, de poble, municipal, francament no li puc dedicar el temps. Va dir, no, un museu que sigui referència a Catalunya, el millor museu que tu siguis capaç de fer. Vaig dir, home, jo us prepararé un projecte, si voleu, i llavors, si m'accepteu aquest projecte, jo sí, em podré dedicar a aquest museu i acceptaré, com em van proposar, presidir-lo. Vaig fer un projecte museístic molt senzill d'explicar. A Barcelona hi ha dos museus molt importants, el MENAC, el museu que està a Montjuïc, que té una exposició de romànic, de gòtic, espectacular. I fins i tot una exposició, una sèrie de quadros del principis de segle, del Casas, de Rossinyol, de tots aquests, boníssima. Però arriba fins a l'any 1950. I després tenim un altre museu, que és el MACBA, el Museu d'Art Contemporani, que en comptes de començar l'any 50, que és quan teòricament havia de començar un museu d'art contemporani, molts, tu i jo som contemporanis de l'any 50, no, pràcticament comença als 80 o 90 i fan més instal·lacions que ensenyar pròpiament pintura o escultura. Molt respectable i molt bé, però no és el Museu d'Art Contemporani que jo crec que Catalunya havia de tenir. I per tant el projecte museístic és fer un museu on artistes tan bons i tan desconeguts museísticament, com Guino Bar, pobre, que acaba de morir, o Ràfols Casamada, o Hernández Pijuan, que també és mort, o altres de més joves, com Artigau, o Serra de Ribera, hi ha un munt d'artistes boníssims, però boníssims, que no tenen cap museu on exposar. Jo vaig fer aquest projecte, es van entusiasmar, em van encarregar un projecte arquitectònic per un terreny determinat, el van fer, realment era una delícia d'edifici, però a les eleccions aquests partits no van guanyar les eleccions i els partits guanyadors van dir que no era una prioritat per Llavaneres un museu d'aquesta envergadura. O potser que no tenien els diners per fer-ho. Llavors l'alcalde de Mataró un dia em va dir, escolta, jo estic molt content que es faci a Llavaneres, perquè mira, el tenim aquí al costat, però si et falla Llavaneres per qualsevol raó, jo t'ofereixo un museu a Mataró, claus en mà. I quan va passar això a Llavaneres, el vaig trucar, va mantenir la seva paraula, hem tingut ja diverses converses, hem parlat amb regidors i parlat amb els altres partits que estan a l'Ajuntament de Mataró. Tothom està entusiasmat amb la idea del museu, i jo també. Reconec que fins i tot a Mataró té moltes més possibilitats que a Llavaneres, pel tamany, per tot. Llavors, en aquests moments estem estudiant la possible ubicació, que no la tenim encara definida, ens han proposat algunes possibilitats, que ens agraden pràcticament totes. Si tot va endavant, que jo crec que això es podrà signar d'aquí molt poc, jo penso que d'aquí hi és un edifici existent, com per exemple una antiga fàbrica, per tant que no necessita nous permisos, recalificacions de terreny, sinó que només renovant aquella antiga fàbrica pot quedar un museu magnífic. Penso que d'aquí un any podem tenir a Mataró un museu que ens faci molt goig a tots. De qualsevol manera, l'alcalde sé que li va demanar el museu als Reis, a la seva carta. Tant de bon suportin. Senyor Bassat, jo li agraeixo molt que hagi estat amb nosaltres aquesta nit. Aquí té la seva càmera. Suposo que quan venia cap a Santa Coloma, en el Justo, va començar a preguntar això o altre, no sé què, que no li he preguntat, però que vostè segurament li fa il·lusió explicar. Bona nit. Jo, abans de tot, vull donar les gràcies al Justo, perquè ell sap que tenim una relació entranyable, possiblement pel fet de ser ell immigrant i jo fill d'immigrants. Ens entenem molt bé, hi ha allò que es diu una química especial. I per tant, he pensat donar una primícia i una exclusiva al Justo Molinero i dir-li que estic escrivint un llibre des de fa un temps que segurament sortirà pel proper 23 d'abril, on explico algunes de les coses que el Justo m'acaba de preguntar, naturalment ampliades, perquè un llibre no té la limitació del temps que té una tele, i que si de veritat el publico, em comprometo a venir aquí, en primer lloc, per presentar-ho al públic. O
O sigui, gràcies, Justo.